Roda de Ter. La construcció de les escoles graduades públiques. Un dels projectes més simbòlics de la República a Roda de Ter. A començament del segle XX, el poble comptava amb escola oficial per a nens i per a nenes situada a la casa consistorial. També hi havia l'estudi dels capellans, l'escola de les germanes dominiques de l'Anunciata i l'escola privada de Sebastià Álvarez, on hi estudiaven nens i nenes. Degut a l'augment d'alumnes i a les mancances que patien els locals on s'impartien les classes de l'escola pública, es va fer evident que calia construir un nou edifici i treballar per a la seva graduació. Cap a unes noves escoles. L'any 1930 es compren els terrenys i el 1932 es construeixen els fonaments i s'aconsegueix la graduació de l'escola pública. Augmenta el nombre de mestres, fins a 6, i també es matriculen més alumnes. Per la Festa Major de 1935 s'inaugura el nou edifici, es crea una escola de pàrvuls i s'organitza una escola d'estiu. Amb l'inici de la Guerra Civil, el 1936, les escoles confessionals foren tancades i es creà el Comitè de l'Escola Nova Unificada, CENU. Tots els alumnes hagueren d'assistir a l'escola pública, 500 nens i nenes. El claustre de mestres i les activitats. Escola de nens. Pau López, director. Àngel Artola Casals. Càndid Lleveria. Escola de nenes. Pilar Rodés, directora. Rosa Túries Carles. Concepció Soldevilla Marganell. Els alumnes recorden les excursions a Tarragona, Arenys de Mar, Bormedam o Banyoles. Els finals de curs amb portes obertes i molts dibuixos penjats a la paret. Els llibres que utilitzaven, Terra i Ànima i El Progreso, el seguiment que feien de l'estació meteorològica i un dels seus mestres en particular, Àngel Artola i Casals, assassinat a Mauthausen el 18 d'agost de 1941.